Benvinguts una vegada més a la televisió del cicle de turisme i el Serra Mariola de Muro d'Alcoi. Avui tenim un convidat, que és un veí de Muro, tenim a Juan Luis Nicolau. Dir-vos sobre ell que està reconegut com un dels 25 millors o més importants investigadors en turisme del món. També és autor de 2 llibres, té també publicats més de 100 articles en revistes especialitzades, a més d'una dotzena de guardons en investigació. Comentar-vos que actualment el seu càrrec és el Professor of Revenue Management a la Universitat de Virginia Tech, i volem donar-te la benvinguda, Juan Luis, benvinguts per estar ací. Un plaer, moltes gràcies. Podríem passar hores parlant del teu currículum, però anem a centrar-se en el treball actual. Voldríem saber quines són les funcions que estàs duent a terme avui en dia en la Universitat de Virginia. Sí, allí, bàsicament, les funcions principals que desenvolupe és la recerca, la investigació en el camp del sector turístic, en el que tracta d'analitzar les dades que tenim a l'abast tant de comportament del consumidor, del turista, com també a nivell d'empreses, de manera que ajudem a aquestes empreses a prendre les seues decisions de manera òptima i al mateix temps tractem d'avançar en el coneixement científic al voltant d'aquestes vessants d'anàlisi, d'aquests temes de recerca, d'aquests temes d'investigació. I també la funció docent, com a qualsevol professor universitari, en el que imparteix docència a nivell de grau i també a nivell de doctorat. I en aquest sentit també actualment desempenyo la funció de director del programa de doctorat de la Facultat d'Econòmiques i Empresarials de la Virginia Tech. Estàs molt ocupat. Estem entretinguts. La segona pregunta està més relacionada amb el nostre sector, que és el turístic. Per què és tan important el Big Data per al sector turístic? Clar, si, com deia abans, el que es pretén és que les empreses prenguin decisions de manera òptima per a que, no sols per a obtenir més beneficis, sinó també per proporcionar un millor servei als clients, volem saber com estan fent-ho i volem saber quines són les maneres òptimes d'aconseguir-ho. Per a fer això, per a desempenyar aquests anàlisis, podem pensar en fer enquestes, que és com es feia tradicionalment, però avui en dia tenim a l'abast multitud milionàries de dades que podem utilitzar per a fer aquests anàlisis. I aquests anàlisis ens ho dona el Big Data. I en aquest sentit és que quasi en apretant una tecla tenim 100.000 observacions de persones i, clar, la robustesa que ens dona els resultats que obtenim a partir d'una mostra d'aquests tamanys és que és immillorable. I tal, fem un anàlisi i el proporcionem a les empreses i diu, mireu, si derivat d'aquesta anàlisi, si feu això, aconseguireu això. Veiem una causa-efecte que es pot extrapolar a diferents camps de cada subsector turístic, de manera que, com he dit abans, es prenen les decisions de manera òptima. Per això, el que és la funció del Big Data avui en dia és crucial, és fundamental per a prendre les decisions, perquè si, com dic, tindre a l'abast aquesta magnitud de dades és algo que, com ha dit abans en la ponència, qualsevol investigador és el que sempre havia somiat, tindre aquestes mostres d'aquests tamanys tan elevats. Es dona moltíssima informació dels consumidors i el que desitgen. Exacte, i moltes vegades és que inclús sense que el consumidor siga conscient de que una cosa és que el consumidor faci una ressenya en una plataforma online respecte a la satisfacció que ha tingut en un producte, però altra història és quan en ocasions tu mateixa tens el mòbil i n'hi ha receptors que el detecten el mòbil i saben per on has passat, sempre per supost respectant temes de privacitat i demés, però això és una eina que permeteix proporcionar informació a les empreses
per a poder optimitzar les decisions que facin. A més, dir-vos que Juan Luis és un gran músic, compositor i un mestre en la guitarra. Què va suposar per a tu que a Califòrnia guanyaràs un premi pel concert Serra Mariola, són els Global Awards? Sí. Què va significar, què vas sentir en aquest moment, en aquesta peça que és tan nostra? Ja. Bé, gràcies per tots els adjectius que has indicat. Més que res soc intèrpret de guitarra i el premi que has comentat és més una anècdota, el que donaren aquest premi. Però responent a la teva pregunta, què va significar més enllà de la gratificació que suposa que el premi o el reconeguen una obra teua, el fet va ser el que és que m'emociona i tot, perquè és que l'obra com reflexa, és que jo som molt de Muro, entonces reflexa el nostre entorn, això fa que siga, això va ser realment el sum bon per a mi, el que fora premiat ahir juntar altres persones o competint contra altres persones de grans ciutats nord-americanes, apareix ahir Juan Luis Muro d'Alcoi i guanya aquest premi, no? I damunt en el concert, en la peça, estan sent la Serra Mariola, fent al·lusió al nostre entorn, perquè al fi i al cap així és com la vaig crear, pensant en el nostre entorn, en el paisatge, en les tradicions, en la cultura, en la nostra gent, en el caràcter afable de la nostra gent, i aquesta espècie d'homenatge, el fet de que fos reconegut, això és el que va ser especialment satisfactori. Sobretot quan vius fora durant molt de temps i trobes a faltar la teua terreta. Exacte, efectivament. I com dic, jo soc molt de Muro i jo soc molt murero i tracte de vindre en la medida possible 2 vegades a l'any i en períodos que no són necessàriament curts, així recarreguem les piles en la terra per a poder tornar cap allà. Correcte. T'agraïm molt la teua visita, el temps que has dedicat per a tots, per a compartir els teus coneixements. T'esperem altra vegada i a tots vosaltres que ens seguiu a través de les xarxes socials. Fins a la pròxima.